Arriba la calor i el carnet jove també arriba carregat de descomptes. Pren nota dels avantatges del mes de maig. Dóna gas perquè del 7 al 9 de maig tens una cita al Gran Premi de Fórmula 1 al circuit de Catalunya. Ensenya el carnet jove i emporta't les entrades amb un 5% de descompte. I si ets un apassionat del motor, aprofita't del 12% de descompte que tens a la quota de soci i podràs veure totes les curses del circuit. A més, els dies 15 i 16 de maig tens un 20% de descompte pel campionat de motocross a Bellpuig. Accelera't! Atenció, atenció! Pren nota. Amb el carnet jove tens fins un 50% de descompte en les entrades de la majoria de teatres de Catalunya. I també un munt d'ofertes en museus, cines, fires, concerts i un grapat d'activitats. I del 6 al 9 de maig tens una cita mítica al Saló del Còmic. Ensenya el teu carnet i aconsegueix les entrades 2 euros més barates. Del 14 al 16 de maig tens l'excusa perfecta per no dormir. Vine al Festival de Música Insomni a Girona. Amb el carnet jove tens un 20% de descompte en les entrades a taquilla. Si prefereixes el circ, del 14 al 16 de maig no et perdis la Fira Trapezi de Reus. Tens el mateix descompte en les entrades. T'animes a la gincana TMB de Barcelona? Els equips que tinguin almenys 2 participants titulars del carnet jove tindran un 20% de descompte en la inscripció. Entra a la web del carnet jove com a titular del carnet i no et perdis els nostres sortejos. Pots guanyar bitllets d'avió, un curs d'idiomes a Barmouth, entrades pel circuit de Catalunya. A més, si tens una vena artística, participa a la beca Connecta't al còmic o Connecta't a la ràdio, dotades amb 5.000 euros cadascuna, entre moltes altres convocatòries. El carnet jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del carnet jove o de la LKXA.